Bon dia. Avui, 8 de març, és el Dia Internacional de les Dones. Un bon dia per parlar de l'ODS d'Igualtat de Gènere, els Objectius de Desenvolupament Sostenible que Nacions Unides ha promogut pel 2015 a 2030. Anem a parlar d'igualtat de gènere, de perspectiva de gènere, fins i tot potser de llenguatge de gènere. Però d'on venen aquestes paraules? D'on ve gènere? D'on ve dona? Anem primer a tocar el gènere, que és diferent del sexe. El gènere és una construcció de caràcter social, cultural, mentre que en canvi el sexe fa referència a un aspecte físic o biològic. De fet, d'on prové la paraula sexe? Sexe prové del llatí secare i de l'indoeuropeu, més enllà, la llengua prèvia que es parlava abans, del llatí, del grec, de les llengües germàniques, de l'anglès, etc., que era sec. Sec, a més ja es veu aquest sentit onomatopeic que té, volia dir tallar, sec. Aquest sec és el que ens ha arribat a nosaltres en paraules com segar, segment, sector, disseccionar, so en anglès, que vol dir serra. Per tant, el sexe fa referència a una divisió, mentre que el gènere, ara ho veurem, fa més referència a una classificació. Per què? Perquè gènere prové d'una arrel antiga indoeuropea que era gen. Gen volia dir produir, també donar a llum. Aquest produir és el que ens ha donat, aquest gen ens ha donat gènere, el gènere que produïm, seria sinònim del tipus de producte, de la mena de producte que fem, no? Però també ens ha donat els gens, la genètica, engendrar. També ens ha donat néixer, encara que no ho sembli, perquè s'ha perdut la part inicial. Si no l'haguéssim perdut, avui dia, en lloc de néixer, diríem genéixer, que seria etimològicament potser més correcte. Anem a dona. Dona ve de llatí domina. En llatí hi havia un concepte que tenia masculí i femení, tenia domine i domina, però era el mateix concepte, amb el mateix valor. D'on prové? Prové d'aquesta llengua antiga indoeuropea que tenia la paraula o l'arrel dem. Dem volia dir... Hi havia dues paraules dem que s'entrecreuen aquí. Per una banda, una volia dir domar, en anglès tame, és el mateix origen, domar. I l'altra també, dem, és el que va donar lloc a construir, i d'aquí la domus llatina, la casa, i també domesticar, que veieu que els conceptes són molt similars. Però la domina, la dona, no és que fos la domesticada. Tots dos domesticaven, tots dos domaven, tots dos compartien la domus. Eren, per tant, dos conceptes absolutament igualitaris en aquest sentit. De fet, del domina llatí també ens ve no només el dona, sinó donzella, dama, en castellà duenya, i encara un petit detall més. Quan posaven el domina o domine a davant d'un nom, domina Maria, quan això es va anar escurçant, i en català es va quedar na Maria, i en castellà doña Maria, o del domine Marcus, en Marc, o en castellà don Marco. Per tant, ha donat, ja veieu, una multiplicitat de noms que ens han arribat. Però veieu que és un mot igualitari des de la perspectiva de gènere. I anem ara a l'últim que volia comentar. Muller. Muller, en castellà mujer, ve del llatí muliere, i ens ve de la paraula llatina mollis. Què volia dir mollis? Mollis volia dir suau, tou, tendre, feble. És la mateixa arrel que ens ha donat mol·lusc. El mol·lusc, són les petxines, els calamars, és un tipus d'animal que precisament es defineix, el nom que els indica que són, els mol·luscos, vol dir que són tous. També ens ha donat molla, una molla perquè es tova, o mullar perquè acabes tovant les coses. De fet, quan una cosa es tova es pot triturar, per tant també ens ha donat moldre, demolició, immolar-se, que es deia muela. Veieu que ens ha donat moltes paraules, però que té aquest punt de partida que segurament, des d'un punt de vista igualitari, no ens agrada perquè vol dir que la dona seria tova, feble. Però vaja, es tracta que siguem reivindicatius, que reivindiquem la igualtat d'homes i dones, però tampoc cal que anem a l'origen remot de les paraules per intentar esquivar-les. Una cosa és saber d'on venen, l'altra cosa és saber que avui dia cada paraula vol dir el que nosaltres vulguem que vulguin dir, i el més important és que canviem la realitat perquè vulguin dir coses diferents. Bon dia de les dones.